Así que cuando ahora escucho o leo a los catetos catalanistas decir «España le roba», me entran ganas de correrlos a boinazos. Ni en 1000 años los catalanes pagarán lo que el resto de España les ha dado. Pásalo, ayuda a la gente a conocer su historia. És part de la naturalesa humana envejar els altres, jutjar-los, desqualificar-los i, més encara, pretendre fer-los còmplices dels judicis propis. Diuen que a l'antiguitat, el filòsof Sòcrates va proposar 3 filtres per distingir aquelles informacions que ens podien ser útils de simples calúmnies. El primer filtre és el de la veracitat. Allò que t'han fet saber, en aquest cas per les xarxes socials, pots saber si és cert i consta alguna font, alguna referència, està signat per algú, perquè realment, si tu creus en allò que has escrit, per què t'amagues? El segon filtre és fixar-nos si allò que ens expliquen és una cosa bona o una cosa dolenta, sobre una persona, sobre un col·lectiu o sobre alguna cosa que hagi passat. I el tercer d'aquests filtres és la seva utilitat. Abans de compartir-ho amb els amics, pensa-hi, aquesta informació els servirà d'alguna cosa? Això és important perquè qui comparteix difamacions o falsedats d'aquesta mena es converteix automàticament en un còmplice o titella del calumniador i qui diu marioneta pot dir tanoca útil, que compartint aquesta pastura de pallussos fa gala de la seva ignorància, de la seva mandra intel·lectual i especialment dels seus prejudicis. Tant si ets català com si ets espanyol. Si vols conèixer la teva història, recorre a qui se la prengui seriosament i doni la cara.